I volem fer menció especial en primer lloc a Vicent Montalrós, que ha vingut i està de vacances i ha vingut a tocar en la seva banda, la banda del seu poble. Moltes gràcies. Per favor, un aplaudiment a ell. Ja tenim ganes de tocar amb nosaltres i sí que volia que pugeren així i que els donareu un fort aplaudiment perquè s'ho han currat molt i han treballat molt. A Vicent, a Vicent i a Rafael, per favor, que pugen, i un fort aplaudiment per a ells, que han treballat. Que pugen, per favor, sí, pugeu. Que salten, por lo menos que se alcen. Que han patit allò més, en els ordenadors, en tot, han treballat ahí molt. Bueno, ja per acabar, que tinguin tots un bon estiu. Moltes gràcies a tots per vindre.